Bon dia, nois i noies. Avui us explicaré la llegenda de Sant Jordi i el drac. Escolta, Sofia, aquesta història ja està passada de moda, Ah, sí, perdó, que m'he equivocat de guió. Això és per als nois petits. Aquesta és la veritable història de la Supergirl i el drac. Molts dels nois i noies de la nostra edat pensen que aquesta llegenda acaba amb el Sant Jordi matant el drac, però això no va ser així. Va ser una superheroïna. Sí, he dit una superheroïna. Es diu Supergirl. La Supergirl i la princesa són dos noies que estan compromeses. Supergirl, després de matar el drac, tot el món va pensar que estava mort. Però això no va ser així. Després dels 4 dies de mort, va tornar a viure, o sigui, va ressuscitar. I va trucar al seu amic el Minotaure perquè li ajudés a derrotar a la princesa i a la Supergirl. Però el que no sabien és que hi havia un poble sencer disposat a lluitar fins a derrotar el drac i el Minotaure. I així va ser. La princesa, la Supergirl i tot el poble van derrotar el drac i el Minotaure. I això s'acaba aquí? Doncs ja ho veurem el pròxim Sant Jordi. Adeu! Hola, nois. Ens han demanat que parléssim una mica amb vosaltres dels llibres que ens han agradat. Jo, la veritat, és que quan era adolescent jo llegia molt, però llegia literatura molt d'adolescent. No? Enid Blyton. El que passa és que ens han dit que hem de parlar d'un llibre que ens va marcar. Llavors, en el meu cas és Los Miserables. Si us fixeu, aquí posa Los Miserables 1. Hi ha un segon tomo, més o menys igual, d'unes, no sé, 500, 600 pàgines, vale? Són 2 tomos. Clar, jo això amb 15-16 anys no ho vaig llegir, jo ho vaig llegir amb 20 anys, tenia 21 potser, o sigui, res, en un parell d'anys. I la veritat és que, vaig al·lucinar, o sigui, això, després d'això, jo vaig al·lucinar, no... Mai havia llegit una cosa que m'hagués agradat tant, que m'hagués tocat tan profundament, o sigui, una passada, vaig al·lucinar. La profunditat dels personatges, les coses que passen, no ho sé. Dir-vos que havia d'estudiar a l'estiu perquè tenia una assignatura pendent pel setembre i no, jo en lloc de llegir el que tenia era els apunts a sobre la taula i anava llegint, jo què sé, fins a les 4 de la matinada, a les 5 de la matinada, o sigui, jo ho vaig haver d'acabar per continuar estudiant la relativitat perquè és que no, o sigui, no m'aguantava sense. Llavors, això em va agradar moltíssim. Els Miserables, hi ha moltes adaptacions cinematogràfiques, però clar, és que a la o sigui, no arriben. Algunes són molt bones, unes altres són, regulars, però el llibre és un altre univers. Llavors, us ho recomano, pot ser en un parell d'anys que ho intenteu. Bon dia. El llibre que us volia recomanar per Sant Jordi és el llibre de Ken Follett de Els pilars de la Terra. Recordo que me'l vaig llegir l'estiu de tercer d'ESO, si no recordo malament, i tot i dir el llibre és gruixut, i d'unes 1.300 pàgines, és un llibre que es llegeix sol, que des del primer moment em va enganxar i que inclús quan el vaig acabar em va saber greu, volia que continués per poder seguir llegint la història. És un llibre que està ambientat en l'Anglaterra del segle XII, on s'explica la història i la vida de diversos personatges que es van entrellaçant i explica totes les situacions d'intriga, d'amors, de venjances, de recels, traïcions, etc. Tot això gira al voltant de la construcció d'una catedral gòtica. Espero que us agradi la meva recomanació i feliç Sant Jordi. La meva recomanació per Sant Jordi és Invisible, d'Eloi Moreno. Aquest llibre ens narra la història des dels ulls d'un adolescent, una història que podria ser la de qualsevol adolescent del nostre institut. Crec que qualsevol adolescent s'hauria de llegir aquest llibre per saber com es pot sentir el nostre company o companya d'aula i entendre moltes coses. Us llegeixo un petit fragment. I pensa en aquell nen, en tots aquells nens que, en comptes de gaudir de la vida, estan desitjant que se'ls acabi. Fins quan? Li pregunta el drac.
Fins quan? Fins quan? Fins quan? Potser fins que l'ésser humà comenci a ser humà, li xiuxiueja el drac mentre envolta amb les ales el cos de la dona. Hola, me gustaría que leyeran las historias de Zorba, un grande, negro y gordo gato de Hamburgo, que un día se ha encontrado una gaviota a punto de morir en su jardín y esta gaviota le ha dejado un huevo y le ha pedido 3 favores: de no comerse el huevo, de cuidarlo y de enseñar a volar a la gaviotita. Todas sus historias, todas las aventuras de Zorba y su pandilla de amigos gatunos están en este libro. Que lo disfruten. Vaig triar Els raïms de la ira de John Steinbeck perquè va ser un dels llibres que més m'ha marcat a la meva joventut. És un llibre que tracta de la dignitat humana i de la justícia social, que són temes que a la teva joventut són força importants i d'alguna manera, si no t'importen a la joventut, ja no t'importaran mai. El llibre tracta de la Gran Depressió americana posterior a 1929, el crack i el New Deal, i parla de l'èxode d'una família d'Oklahoma cap a Califòrnia, per la Ruta 66. És un llibre apassionant, t'explica perfectament les èpoques de crisi en un país altament tecnificat i industrial, com als Estats Units, on també hi ha classes baixes i gent que ho passa molt malament. Si no us agrada massa la literatura, podeu optar pel llibre, una obra de John Ford, boníssima la pel·lícula, protagonitzada per Henry Fonda. Brutal la pel·lícula, blanc i negre, això sí. Hola, el llibre que us recomano és La plaça del diamant, de Mercè Rodoreda. És un llibre superinteressant perquè parla de la llibertat de la persona, del personatge central, i la llibertat que té sobre l'exterior. Recomano la lectura ara i d'aquí uns anys. Veureu com canvia la vostra visió. És veritat que està ambientat a la guerra, a la postguerra, però no només parla d'això. És un llibre molt fàcil de llegir, que s'entén molt bé i que veureu que us sentiu identificats a cada paraula. Us ho recomano. Un llibre molt especial per mi que vaig llegir quan era adolescent va ser Viento del Este, Viento del Oeste, de l'escriptora Pearl S. Bach. Aquesta novel·la ens explica el contrast entre el món oriental i l'occidental a través de la descripció de les seves tradicions i ambients. La protagonista de la novel·la, que s'anomena Kuei Yan, es veu abocada a un matrimoni pactat per la seva família. L'ambient repressiu, la desconeixença del marit, que a sobre no segueix aquelles tradicions que li han inculcat des de petita, fa que al final es replantegi la seva vida i potser vulgui canviar alguna cosa. A més, una de les coses que em van colpir més de la lectura d'aquesta novel·la va ser conèixer una tradició xinesa que encara era vigent a principis del segle XX i consistia a reduir els peus de les nenes com a símbol d'estatus social. Veritablement és una novel·la molt senzilla de llegir, que ens explica moltíssimes coses, es fa molt amena perquè no només és la vida d'aquesta protagonista, sinó que també surt la visió de tota la família. I si voleu conèixer alguna cosa més de la Xina, de les seves tradicions, us animo perquè la llegiu. Animeu-vos!